Ei, gent de València, veniu, que així està el joglar. Pep va ser el que a mi em va ensenyar la importància cabdal d'això que deia ell fa un moment, el teatre. L'energia per a seguir endavant li venia de l'escenari. El coneixen en tots els llocs, a Pep Cortés. Una persona que ens ha fet viure i ens ha fet patir i ens ha fet disfrutar del teatre. Bon amic dels seus amics, era a més generós, creatiu, faener, disciplinat, d'esquerres. Pep Cortés, Pep Cortés. Pep Cortés, Pep Cortés. per a tu, Pep, on estigues, esta cançoneta va per a tu. That's life. That's what all the people say. Ell era un home d'escenari. Riding high in April, you shut down in May. I know I'm gonna change the tune when I'm back on top in June. Canta y baila, no se lo I pierda. said that's life. As funny as it may seem. Conículus a la People get their kids stomping on a dream. I Pepe mos dona notes ara enseguida. No, penso que hombre. It get me down. Crea una societat dinàmica, força, creativa, que es qüestiona les coses. Que l'home ese que està com una cafetera, es posa la roba de sa mare i una perruca com la de sa mare i va i mata la xica que s'està dutxant. La mata amb la granera. No! Carnetum identitatis. Myself flat on my face. I pick myself up and get back in the race. That's life. Pep estaria avui molt content i orgullós de veure aquest teatre, de veure que a la seva terra se l'estimen molt. Ell segur que em demanaria, em diria, parla'ls d'això, sisplau, que facin el favor de seguir endavant amb el teatre. El teatre el necessitem tots. Necessitem la cultura i hem de lluitar per ella. Gràcies.